Ara li correspon la compareixença del senyor Eduard Carrera, expert investigador en resolució de conflictes i mediació comunitària de la Universitat de Girona. Merci. Primer agrair al grup d'Iniciativa Verds Parlamentari que m'ha convidat i a la resta de grups per escoltar-me i seguir amb atenció la meva explicació. Començar presentant-me perquè, a part de ser expert en resolució de conflictes, des del 2009 treballo com a gestor de conflictes en comunitats veïnals a l'Ajuntament d'Olot, pel Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, i això fa que tingui una visió més des d'un caire dels conflictes i potser no tan aplicat a nivell de llei. Dir que per presentar aquesta ponència m'ha ajudat la Míriam Paredes de l'Oficina d'Habitatge d'Olot i que per tant us presentem una mica un maxembrat entre el que hem vist nosaltres i que podríem aportar com a experts. La meva exposició es basarà en 3 parts. Una analitzar de manera molt breu, analitzar una mica la modificació de llei, el que jo he vist. En un segon punt és parlar de canvis socials i de context en les comunitats de propietaris i, final, una petita conclusió per acabar una mica l'exposició. En primer lloc, dic que la modificació de la nova llei complementa l'anterior però no va més enllà i jo destaco 2 aspectes. Un de positiu, que s'intenta adaptar a la realitat actual en el sentit que introdueix les noves tecnologies, però crec que és un primer pas i que potser cal avançar una mica més. I per altra banda, aspectes a millorar, crec que s'introdueixen poques novetats i les que s'incorporen no resolen els conflictes o problemàtiques de l'anterior redacció, de l'anterior llei. En general es troben a faltar elements que tinguin en compte els canvis socials, els diferents col·lectius de la societat, el context actual i la resolució de les problemàtiques com a aspectes vinculats a la cohesió. Sota el meu punt de vista, les comunitats són el primer espai de relació ciutadana i un espai essencial de cohesió i convivència, i en la nova modificació no queda clar alguns aspectes com en Jordi també recollia. Alguns exemples de que no resolen problemàtiques concretes, jo crec que en destacaria 2. Per una banda, l'article 533-25.5, referent a la introducció de barreres a les comunitats que afavoreixen la integració dels discapacitats, que considerem que es contradiu una mica amb la llei 15/95 dels límits de domini sobre immobles en les barreres arquitectòniques. I el que diu aquesta llei es contradiu amb la de propietat horitzontal. Una possible solució seria introduir mecanismes perquè fos realment aplicable i que no es contradigués amb l'altra. Per altra banda, una cosa que ha destacat també en Jordi és el tema del títol constitutiu, que aquí és molt dificultós crear el títol constitutiu i això fa que sigui més fàcil que l'acabi realitzant les immobiliàries o promotores, i això, com bé deia, dificulta, sota el meu punt de vista, que pugui haver-hi un consens ja de bona entrada a l'hora de constituir la comunitat de propietaris. Molts dels conflictes que apareixen és perquè tenim estatuts iguals per totes les comunitats i, com bé deia en Jordi, cada comunitat necessita unes especificitats i seria bo que el títol constitutiu el realitzessin per consens els diferents propietaris. Un exemple que ell també afegia i que jo m'apunto és el tema que es pogués introduir el tema de tenir un local per reunions. Ja que hem de fer edificis, prioritzar més les persones i no tant els edificis. En segon lloc, pel que fa als canvis socials i de context que hauria de contemplar la modificació de la llei i que jo veig com a elements que podria portar una visió una mica diferent. En primer lloc, destacar la poca existència de les reunions de comunitats de veïns, que no afavoreix el consens a la presa de decisions. En aquest sentit, es destaca el fet que es parla de representació en la llei i delegació de vot, però només es dona representació en casos d'usufructuari. Una possible solució seria introduir canvis en els tipus de reunions, introduir noves formes d'organitzar-se i enfocar-ho més a aspectes pràctics de la comunitat i no a complir tràmits. Que no hi hagi unes reunions específiques i determinades anuals, sinó que fos amb voluntat dels propietaris i amb voluntat dels veïns que hi viuen.
Un segon element de canvis socials i de context és els nous tipus de propietat que estan apareguent els darrers temps. Fa poc sentia per les notícies que començava a sorgir la idea d'introduir multipropietats a les comunitats, propietats temporals o altres formes organitzatives que estan apareixent amb força i que tenen relació amb temes cooperatius o de cloud hosting. Sempre poso l'exemple de Vida Més Fàcil, que és un sistema que no es paga per propietat, sinó que es paga per serveis. I llavors jo crec que seria interessant aquestes noves formes d'organització recollir-les, perquè si mai hi ha problemes legals que estiguin recolzats i que estiguin reconeguts. Una possible solució per introduir aquests canvis vèiem que podria ser complementar l'article on es parla de propietat compartida. Que seria una oportunitat per afegir i que es poguessin introduir aquestes noves formes d'organització. El tercer aspecte d'aquest punt té a veure amb els conflictes de les comunitats veïnals i del qual en soc un expert. Els últims 5-10 anys observem que es dona un augment de la conflictivitat i això es reflexa en la introducció de la mediació com un recurs en la modificació de la llei. És a dir, els últims 5 anys la conflictivitat a dintre les comunitats de veïns està creixent. Vaig realitzar un estudi entrevistant administradors de finques de la província de Girona i em destacaven que els últims 5 anys han hagut de contractar una persona més per gestionar els conflictes que els hi van apareguent i per tant jo crec que és un element molt a tenir en compte, però en canvi en la modificació de llei el que reflexa, i en Jordi ho apuntava, és que es dona a la mediació, es veu com un recurs i no com un mecanisme. I per tant fa que no estigui estipulat i que hi hauria d'haver una solució perquè es pogués estipular i es pugui regular de manera correcta. Una solució que vèiem és especificar dintre l'article on es recull les funcions de l'administrador aspectes específics de la mediació. En aquest punt creiem que es podrien introduir canvis que afavorissin en quan s'ha de fer la mediació i quines tasques s'haurien de realitzar. Un altre aspecte del context i que jo crec que és important és el tema dels càrrecs que siguin rotatius. El fet que els càrrecs siguin rotatius a vegades genera ingovernabilitat a les comunitats de veïns i un aspecte d'obligatorietat que repercuteix en una mala gestió. Imaginem una persona de 80 anys que aquest any li toca ser president de la comunitat i que en canvi no pot sortir de casa. No pot fer tota una sèrie de gestions, però en canvi com que està obligat, aquesta persona ha d'assumir el càrrec. I això fa que aquella comunitat esdevingui governable. Hi ha un tipus de comunitats que tenen diners i que segurament tindran porter i tindran persones que facin les tasques quotidianes, altres que no tindran diners i que són la gran majoria i que fa que el president sigui el que ha de canviar les bombetes, sigui el que ha de fer totes aquestes tasques de manteniment que jo crec que s'hauria d'intentar contemplar. Una possible solució seria especificar per una banda en quins casos es pot eximir del càrrec, que es diu que es pot eximir però no explica quan, la llei no explica en quins casos concrets es pot eximir, i per altra banda apostar per un model organitzatiu més transversal. No un model jeràrquic en el qual hi ha un president, un vicepresident, etc., sinó un model organitzatiu una mica més transversal i en el qual hi haguessin diferents figures que tinguessin el mateix tipus de poder. Per acabar aquest segon punt, jo crec que algunes dades de context econòmic que estaria bé tenir-les en compte i que jo crec que complementen una mica la ponència d'en Jordi. La primera és la taxa de morositat. A nivell de taxa de morositat, una dada del Consell de Col·legis d'Administradors de Finques de Catalunya la situa el 2014 en un 25%, per tant hi ha 1 de cada 4 veïns que són morosos i es produeix un increment del 19% envers del 2012. Pel que fa a la llei existeix el problema del deute mancomunat i el tractament de les comunitats com una empresa. Es dona el càrrec d'empresa a la comunitat, però amb tot el que és els deures, però en contra no s'especifiquen drets. Una possible solució podria ser ampliar més de 2 anys quan s'emet el certificat de deute de les quotes. Fins ara només s'assumeix els 2 anys i creiem que estaria bé que s'ampliés aquest termini perquè moltes comunitats que tinguin dificultats puguin
puguin sobreviure, introduir el concepte d'any natural i apostar per introduir el fet que les comunitats puguin buscar noves fórmules de finançament. Això és tot el que té a veure. Creiem que una mica el capítol 553.47 és innecessari perquè, a més, perquè no casa amb la llei d'enjudiciament civil. No sé si ho he dit bé, però diguem que hi ha aquesta part de contradicció i la part de morositat que hauríem d'intentar introduir noves fórmules de finançament i que poguessin estar reconegudes per llei. Per apuntar només un incís amb l'estructura de morositat. A nivell d'Espanya, el 33% són de bancs, promotores, el 46% són accidentals i el 35% professionals. Pel tema de les condicions econòmiques de les famílies, apuntar que estem amb una taxa d'atur elevada i que 95.100 llars a Catalunya estan sense ingressos, segons l'EPA d'aquest any, i per tant això es trasllada a la dificultat de les comunitats per sobreviure i el que apuntava en Jordi, que moltes comunitats es veuen ofegades econòmicament i per tant introduir nous mecanismes de finançament seria positiu. Llavors, per últim, apuntar dues coses. Per una banda, el tema dels llogaters. En la llei no es parla dels llogaters, però en canvi sí que es parla del dret d'ús dels elements comuns. Això fa que en els llogaters no els tinguem en compte a l'hora de prendre decisions que els afecten en quant a dret d'ús, que ells fan servir els elements comuns com qualsevol veí. Una possible solució seria intentar introduir a l'article 553.22 el tema de la participació dels llogaters en alguns punts i que poguessin prendre decisions pel que fa al respecte dels elements comuns. No tenen per què anar a tota la reunió, però sí que una part que es parli de convivència sí que seria bo. I l'última idea o l'últim aspecte que jo crec que seria important introduir a la llei seria el fet d'apuntar la necessitat de prevenir i promoure la convivència i cohesió, i una manera seria intentar apuntar l'acollida als nous veïns per tal d'informar-los de les normes i de les obligacions que comporta el fet de viure en una comunitat. Simplement seria introduir en l'aspecte d'organització un element que intentés recollir quan un veí arriba de nou, que si li pogués explicar les normes i les obligacions que té. I per últim, la conclusió és que les noves realitats demanen canvis en com gestionem i en com vivim en comunitat, i per això cal que la modificació de la llei vagi un pas més enllà i tingui en compte aspectes més socials, que tingui en compte diferents col·lectius que componen les societats, noves formes d'organització i que la gestió de conflictes es transmeti com un mecanisme i no com un recurs en cas d'emergència. Una mica seria de dir que la prioritat passin de ser els edificis a passin a ser una mica les persones. Moltes gràcies.